En només 2 anys, el nombre de pous sol·licitats per a geotèrmia s'ha incrementat gairebé un 400%. La Direcció General de Recursos Hídrics aposta per facilitar la implantació d'aquesta font d'energia per tot l'arxipèlag. Entre una setmana i 15 dies donem aquesta autorització. Per tant, nosaltres ara som bastant àgils i de qualque manera, qualsevol iniciativa la recolzem totalment, entenent que és una energia del futur. Un dels punts a favor d'aquesta energia és que es pot implementar gairebé per tot i que pot suposar un estalvi de fins al 70%. Està enfocada tant a nivell residencial com a nivell industrial. Sobretot qui va estar utilitzant molt la indústria hotelera, perquè, clar, els dona uns rendiments de més de més de 6, vinga a dir, per cada quilowatt que empleem, tenen un profit de mínim 6. Hipotels és una de les cadenes que ha apostat per la geotèrmia. N'estan satisfets, però asseguren que cal saber-la gestionar per treure'n tot el rendiment. Siempre que necesitamos frío y calor simultáneamente, se emplea la geotermia. Cuando no tengo demanda de uno de los dos, es cuando se emplea o bien bomba de calor, o bien caldera, o bien enfriadora. Hi ha 2 tipus de geotèrmia, l'oberta, que extreu l'energia de l'aigua, o la tancada, que l'extreu de la terra. Aquesta és una de les poques màquines a Mallorca aptes per a pous per a geotèrmia tancada. Des d'aquesta empresa de Sa Pobla confirmen un creixement de la demanda amb un perfil de client per ara ben definit. La demanda pràcticament és particular, cada vegada estan conscients que hi ha més, sí que és veritat que són segones residències, ara en aquest moment són més viviendes de luxe, però sí que és veritat que realment ja comença a haver demanda de particulars que de noves construccions que s'estan informant de com funciona tota la geotèrmia. El govern té obertes diverses línies de fons Next Generation per a geotèrmia. El termini per demanar-les finalitza el 31 de desembre.